La segona crisi de la temporada va arribar a finals de febrer amb dues derrotes consecutives amb l'Espanyol a casa i amb l'Atlètic de Madrid a fora. Amb un Real Madrid que pressionava el líder des de totes les bandes, els dubtes de l'entorn van tornar a passejar-se pel Camp Nou. Felicitar a l'Espanyol per la victòria. Ens aixecarem i seguirem. Bueno, buenas noches. Sí, hemos perdido un partido de ida y venida que podía caer por los dos lados. Ha quedado parte del Atlético, felicitarlo. Seguiremos adelante. No estem cansats. A veure si m'explico, perquè em veig el titular demà de Català. No estem cansats. Queda clar? Sí? Sí? Tothom? No estem cansats, estem bé. Després de la derrota al Calderón, Guardiola va fer servir el mateix discurs que Johan Cruyff al febrer del 94, quan va perdre amb el Saragossa. Creo en este equipo, lo siento, no puedo pensar en otra cosa, no. Yo tengo mucha fe. Jo t'explico el que sento, i quan el mes de novembre que faltava molta lliga i el mes de desembre faltava molta lliga és que sabia que faltava molta lliga. Y no lo digo porque suena bien, pero lo digo por experiencia. Però no ho dic perquè perquè ho he viscut, ho dic per experiència. Y en este caso es lo que muchas veces va delante del saber, es la experiencia que has vivido, la has pasado en los huesos. Ara sento que tenim moltes opcions de ser campions de Lliga. Si soy muy sincero, yo creo que si ganamos algo este año, será gracias al último partido que hemos jugado. És un honor que se'm consideri un alumne del senyor Cruyff. És realment un honor per mi. I el que intentem és dignificar-los a ells, que van ser els portadors d'això, de la millor manera possible, amb esforç, amb treball. Si estem on estem, i no sé com estarem d'aquí unes setmanes, uns mesos, on estem és gràcies a tots. L'equip necessita per això i faig això. I gràcies a això som líders. Si no hi ha ni bons ni dolents en un equip de futbol. Hi ha una plantilla que l'entrenador decideix qui juga més o menys, però que tots contribueixen, i això és un factor que fins al final hem de seguir. I intentarem anar partit a partit amb el comportament. Repeteixo, insisteixo, no com més. El que em reconforta és l'esperit. Hi ha gestos que denoten com és un equip. Avui estàvem citats tots a les 5, a 2:45 la gran majoria hi érem. I ells saben, perquè els he dit i ho han vist, que al moment que deixen de fer-ho qualsevol ens guanya. Si cadascú fa la seva feina i cadascú que la saben, perquè d'això me n'encarrego jo, de que sàpiguen quines són les seves obligacions, si ho fan, aleshores som un equip difícil de batre. Here come on flat top, he comes grooving up slowly. He got juju eyeball, he one holy roller. He got hair down to his knee. Got to be a joker, he just do what he please. Come together right now over me. És important la gent que vingui, perquè al final nosaltres juguem per la gent. Nosaltres aquí fem la nostra feina, però la fem per la gent, i fer-la amb la gent a l'estadi és més divertit, és millor, és més maco. Tant de bo segueixin venint al camp i tant de bo ens puguin recolzar en els moments sobretot complicats que segur que vindran. Però al final nosaltres fem un espectacle esportiu, a vegades mig cultural, per la gent, i tant de bo puguin venir, i perquè desenganyem-nos, insisteixo, nosaltres som millors amb gent que sense gent. Aquest camp sempre costa una mica, no? Hem de ser nosaltres que animar la gent, i avui han sigut ells els que ens han donat un cop de mà a nosaltres. És l'hora del Camp Nou. Jo crec que al Camp Nou ara li toca fer la seva tasca. Nosaltres no podem guanyar o aixecar alguna cosa o ser campions
sense aquests partits tan claus on són tan seguits, on que segurament hi haurà moments en els quals potser estarem una mica, doncs, potser no tan fins per diferents raons, doncs que... perquè sincerament crec que el títol i les possibilitats d'arribar a la final de Champions com els títols de Lliga passa molt, molt pel Camp Nou. No, sóc un nen amb sabates noves. Se'ns recordarà si guanyem. Si no guanyem, això quedarà com una anècdota i hem de procurar això, guanyar. La gent s'ho passa bé amb nosaltres i això és el motiu de més orgull que tenim. És un somni que no sé si ho podré tornar, si es tornarà a repetir, l'espero gaudir al màxim. Dolce vita.